que us faré serà una antologia dels millors poetes catalans del segle XX. S'ha de dir que Catalunya és una terra de poetes, entre altres coses, però de poetes segur. I bé, jo crec que de cada poeta he escollit, d'entrada he escollit aquells poemes als que jo he pogut posar-li música. De vegades veus un poema i no et surt una música, perquè això no es compra. Vull dir, o et surt o no et surt, no? Però, bueno, de molts poetes he musicat un poema, o dos, o tres, o, com en el cas de Gabriel Ferrater, que he musicat 14 poemes i amb els 10 primers que vaig musicar vaig fer un CD ja en el que es va publicar l'any 2017. Gabriel Ferrater ha sigut el meu poeta de capçalera de tota la vida, però la resta de poetes catalans, tots en aquesta selecció que he fet també m'han arribat, són els que més m'han arribat al cor i els que he sigut capaç de trobar-los una música el més adequada i el millor que he sabut fer. Començaré amb un dels meus poetes, que és Salvador Espriu. I de Salvador Espriu he escollit un poema que es diu Guany pur. És el seu primer llibre, les cançons d'Ariadna, i ja veureu que ens parla d'un senyor, diguem-li, per dir-ho finament, de moral una mica distreta. Si esteu atents a la lletra veureu que ens parla unes quantes coses que Déu-n'hi-do. Ara, com que no hi ha corrupció... Però aquest senyor es veu que, en fi, que deixava molt que desitjar. Es diu, doncs, Guany pur. Abatia cops de pal perseguint-la dins del somni, amb urgent tenacitat, alta volada de signes, nobles ocells augurals. Deixa la llum de muntanyes i de vall verd ciutat, es decanta per l'entrada de cavall sicilià. De vall verd ciutat i es decanta per l'entrada de cavall sicilià. Treu darreres gotes de qui no té res, s'aprofita sempre de fam o de set, tracta amb pa i rajoles, teixits ferro vell, ben a 8%, el que costa 3, gemegant comptava a tothom que hi perd, gemegant comptava a tothom que hi perd. Aplegant poc temps milions i aleshores adquiria de l'església absolucions per si de cas hi ha una mica de Déu o potser d'infern. Tan segures inversions donaran renda bonica. No sap mai si aquestes coses a la llarga són reals. Trametia als hospitals i als infants escrofolosos de vegades 4 rals. Tots els règims troba bé mentre pugui fer diner. De prestigi va en augment, mastega manteniment. Per malalt no es fica al llit. És tan savi que ha reunit llibres i llibres triats. Llums de pell, títols daurats i per a i cultura. Compra discos i pintura i es distreu jugant al mus i passeja en automòbil. Com si fos un gra de pus i predicant seny i moral. Arribava gras content a una edat patriarcal. Solia sobtadament
sense gens de sofriment, i quan el duen enterrat segueix enrere el taüt capellans i forces vives d'innombrable multitud. Aprengui la joventut, aprengui la joventut. En nom de tots els ocells esclafats dipositem en homenatge a corones de lliris i de clavells, i al blanc sepulcre després corbarem servils l'esquena en presència dels hereus. I ara un poema de Joan Salvat Papasseit, poeta que si hagués viscut 60, 70 o 80 anys, qui sap el que ens hauria donat, perquè va morir amb 28 de tuberculosi i realment el que ens va deixar no té preu, no té preu. Vida difícil, una vida molt complicada, i a sobre amb la malaltia que se'l va emportar, ja dic, amb 28 anys, l'any 24. Havia nascut el 1896 i el 24 ja ens va deixar. Però com dic, els poemes que va deixar han deixat molta empremta. El poema, després al final us en cantaré un altre de Joan Salvat Papasseit, ara aquest que es diu Divisa. Que se'ns doni els primers.
poemes que es deien Divisa, i el que us deia, sempre hi ha un poema que dius aquest li puc posar música, no? Aquest sembla que tingui la música incorporada, no? Que és el que li passa a alguns d'aquests poemes. Bé, un altre dels grans poetes és Josep Vicenç Foix. Josep Vicenç Foix, aquest sí que va viure molts anys, va morir l'any 1987, però ja quan tenia 80 i pico anys. Aquest sí que era de bona família, Josep Vicenç Foix era de bona família, no sé si coneixeu segurament la famosa pastisseria Foix de Sarrià. La pastisseria Foix de Sarrià era de la família de Josep Vicenç Foix. S'explica que quan ell era petit, a sota del mostrador de la pastisseria Foix de Sarrià, doncs ell estava amb llibres buscant poemes i sempre estava llegint els autors que a ell li agradaven, ja de molt petit. Un gran poeta. I fa molts anys, doncs, aquest poema que us cantaré ara també és un dels que em va arribar. És del seu primer llibre, que és un llibre de sonets que es diu Sol i de Dol. Jo crec que no s'ha escrit mai llibres de sonets com els que va escriure Foix. Ningú ha sigut capaç d'arribar. Ens hauríem de remuntar, ja no a Catalunya, sinó ens hauríem de remuntar a Góngora i a Quevedo per trobar sonets de la categoria d'aquests de Foix. I aquest poema, si pogués acordar què és el que volia acordar Foix, doncs una cosa tan complicada com acordar raó i follia. I això és molt complicat, però d'això parla aquest poema. Si pogués acordar raó i follia i en clar matí no lluny de la mar clara la meva ment que de goig és avara em fes present l'etern i amb fantasia que el cor encén i el meu neguit desvia de mots de sons i tons ades i ara fes permanent avui l'ombra rara que m'estrafà pels murs fos seny i guia del meu errar per tamarius i lloses o dolços pensaments dolços en boca tornessin verd l'abscon i amb cales closes les imatges del son que l'ull evoca vivents i el temps no fos i l'esperança immortals absents fos llum i dansa. Si pogués acordar raó i follia i en
de la mare clara, la meva ment que de goig és a vora em fes present l'etern i amb fantasia. Si pogués acordar raó i follia, si pogués acordar raó i follia, bé, i ara ens n'anirem a un altre dels poetes de vida difícil. Ja havia comentat que Salvat Papasseit va tenir una vida complicada. Miquel Martí i Pol també va ser un altre dels poetes que amb aquesta malaltia degenerativa que tenia es va veure ja de molt jove postrat en una cadira de rodes. Malgrat tot, també la munió de poemes que ens va deixar és espectacular. La poesia de Miquel Martí i Pol és d'una altura com la de la resta de poetes catalans d'aquest segle. De Miquel Martí i Pol vaig escollir aquest poema del seu llibre, un llibre petitet que se'n diu, que es va publicar als anys 70 i que es deia 27 poemes en 3 temps. I un d'aquests 27 poemes era aquest poema que es diu Cada matí, o bueno, que es diu, ja sabeu que de vegades molts poemes no tenen títol, i llavors s'agafa com a títol el primer vers. Doncs el primer vers d'aquest poema deia: cada matí abans de sortir de casa teva. Cada matí abans de sortir de casa teva, renta't els ulls amb aigua destil·lada i frega't les arrugues amb paper de vidre. I frega't les arrugues amb paper de vidre. Com el peix que remunta tossudament al riu, afua el gest que l'aigua no et deturi i aprèn-te bé el contorn de cada pedra. I aprèn-te bé el contorn de cada pedra. Cada matí abans de sortir de casa teva, glopeja vent per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfuma't les aixelles amb llimones i esmola't dents i ungles que quan emudi la lluna i mudarà, company, d'això no en dubtis. No t'hagis d'aplicar pegats i untures per suportar l'impuls de les noves marees i mudarà, company, d'això no en dubtis. I mudarà, company, d'això no en dubtis. I mudarà, company, d'això
per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfumen les aixelles amb llimones i esmolen dents i ungles que quan emudi la lluna i mudarà company d'això no en dubtis, i mudarà company d'això no en dubtis, i mudarà company d'això no en dubtis. Això no en dubtis. Següent poeta, un altre gran, Carles Riba. Carles Riba era l'avi d'Osona, Pau Riba, el cantant Pau Riba. El seu avi era Carles Riba, la dona de Carles Riba, Clementina Arderiu, també una gran poetessa, una de les grans poeteses del segle XX. I doncs eren els avis de Pau Riba i els besavis de Caïm Riba, que era, pobre Pau Riba, ens va deixar, no fa gaire, l'any passat ens va deixar. Caïm Riba seria el besnet de Carles Riba. De tots els llibres que va escriure en Carles Riba, jo tinc les poesies completes de Carles Riba, igual que tinc les de Foix, i en fi, soc un enamorat de la poesia i llavors he anat acopilant llibres i llibres. Doncs un dels llibres més macos i que va escriure quan estava a l'exili. Carles Riba és un dels poetes que es va haver d'exiliar durant la Guerra Civil. La primera part de l'exili la va fer a França, la segona part al Regne Unit. I mentre estava a França i al Regne Unit va escriure un llibre que es deien Les elegies de Vierville. Les elegies de Vierville són llarguíssimes. Em sembla que té com 12, són 12 elegies. Clar, era complicat fer una cançó d'un text que pot durar 10 minuts, cantar. Això era molt complicat. Però en té un que s'adaptava a lo que és una cançó, que són 3-4 minuts. I aquesta era l'elegia número 2 que ell va titular Sunion. Sunion és un dels promontoris que hi ha a Grècia, un promontori des del qual es veu com passen els vaixells, hi ha un far, i més al darrere, en un altre lloc, està el Partenó i tot això. A Sunion no hi ha el Partenó, però sí que és una part que sobresurt. I bé, aquesta és la meva interpretació de Sunion. Sunion, t'evocaré de lluny amb un crit d'alegria. Tu i el teu sol reial, rei de la mar i del vent. Feliç de la sala exaltada, amb el teu marbre absolut, noble i antic, jo com ell. Temple mutilat desdenyós de les altres columnes, que en el fons del teu salt sota l'onada rient dormen l'eternitat. Tu vetlles blanc a l'altura
canviat el seu rumb. Per l'embriac del teu nom que a través de la nua garriga ve a cercar-te extrem com la certesa dels déus. Per l'exiliat que entre arbredes fosques t'albirà, súbitament o precís o fantasmal, i coneix per la força de força que el salva als cops de fortuna. Ric del que ha donat i en sa ruïna tan pur. Ric del que ha donat i en sa ruïna tan pur. T'abocaré de lluny, somnion, t'abocaré de lluny, somnion, t'abocaré de lluny, somnion, t'abocaré de lluny. Bé, el proper poeta serà Carner. Carner, que per diversos motius va viure fora de Catalunya, primer perquè en una primera època era diplomàtic i estava fora, sembla que va estar a Itàlia en paper del cos diplomàtic. Però quan va arribar la Guerra Civil, igual que Carles Riba, també es va haver d'exiliar. Carner tot just va tornar a Catalunya pràcticament per acomiadar-se, perquè al poc d'haver tornat a Catalunya va morir. I de l'extensíssima col·lecció de poemes de Carner, doncs aquest em va cridar molt l'atenció. És un poema que es diu Dos amants i explica la història de dos amants amb els que sembla que hi ha alguna desavinença o per algun motiu no estan massa contents aquests amants. Hi havia dos amants vora la mar en pena. Venia la tardor per serres fosquejants. El vent feia un xiulet saltant per la carena, amb fullaraca i plors, embolcallar els amants. Hi havia dos amants vora la mar en pena. En imploració van aixecar les mans, un glacial fuet els afrontà l'esquena. De polsegueres van trobar la boca plena d'espulles sobre el cos, estil de mendicants, d'espulles
sobre el cos, estil de mendicants, i van guspirejar llurs ulls d'una ira estranya. Potser els van maleir la mar i la muntanya, tant de bo que la mort o l'oblit els colgués, tant de bo que la mort o l'oblit els colgués. En un forn de camins esclataran amb plasmes i la nit sense estels engolí llurs fantasmes. Per indrets sense nom no es van veure mai més, per indrets sense nom no es van veure mai més. Hi havia dos amants fora la mar en pena. Bé, i abans de començar amb aquest poema de Pere Quart, sobre el que us explicaré una miqueta de què va, m'han demanat que faci una dedicatòria a una bibliotecària Asun que malauradament el desembre passat ens va deixar, i jo amb molt de gust li faig amb ella aquesta dedicatòria. Aquest poema és curiós, aquest poema de Pere Quart és del seu primer llibre, que es deia El llibre de les decapitacions, perquè tots els poemes d'aquest llibre parlen de decapitacions, d'una manera o altra parlen de decapitacions. Aquesta, o reals o fictícies o el que sigui, no? Aquest poema, la base d'aquest poema està basat en l'Alemanya nazi. Parla d'una noia, de Sarah Bloch, que va viure en l'Alemanya nazi. Hitler va arribar al poder el 1933. Pere Quart va publicar aquest llibre el 1934 i sorprèn la quantitat d'informació que en aquell moment, sense internet, sense mòbils, sense ordinadors i sense res, la quantitat d'informació que Pere Quart arribava a tenir de tot el que estava passant en aquell moment en l'Alemanya nazi, quan no feia ni un any que Hitler havia arribat al poder. Després ja sabem tots la destrossa i la desgràcia que va passar. Doncs bé, aquest poema veureu que una mica ens va explicant algunes d'aquestes coses. És un poema que és molt curt, però jo, per donar-li una allargada de cançó de 3-4 minuts, doncs he repetit algunes estrofes. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista.
l'empara, qui no la desempara. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Blog l'anomenen els estranys Jossara, qui no la desempara, qui no la desempara. Per segar les roses la destral us cal adon brètol total. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Blog l'anomenen els estranys Jossara, qui no la desempara, qui no la desempara. Per segar les roses la destral us cal Adolf brètol total. Volava el cap de ma companya pel cel dels crematoris d'Alemanya, el cap de ma companya pel cel dels crematoris. Volava el cap de ma companya pel cel dels crematoris d'Alemanya, el cap de ma companya pel cel dels crematoris. Volava el cap de ma companya pel cel dels crematoris d'Alemanya, el cap de ma companya pel cel dels crematoris. Volava el cap de ma companya pel cel dels crematoris d'Alemanya, el cap de ma companya pel cel dels crematoris. Volava el cap de ma companya. Poema que rep el títol de Decapitació 17 perquè és el poema número 17. Es va col·locar d'aquesta manera: decapitació número 1, número 2, número 3, i aquesta era la decapitació número 17. I, com heu vist, Pere IV sabia molt del que estava passant en aquell moment a Alemanya. Bé, aquest poeta que ve ara, ric perquè aquest de tots els que cantaré és l'únic que està viu. Els altres, clar, evidentment, Carner, Riba, Foix, tots, clar, per llei de vida o no, com en el cas de Salvat Papasseit i en algun altre cas, per llei de vida, evidentment ja no són aquí. Però Miquel Desclot encara ens acompanya, i aquest poema que cantaré vaig tenir l'oportunitat de cantar-lo quan ens va visitar a l'associació Gabriel Ferrater, de la qual soc vicepresident i membre de la Junta i vicepresident i tresorer. I quan Miquel Desclot el vam convidar a que ens parlés de la seva poesia, doncs com que jo tenia el seu mail, doncs li vaig escriure i li vaig dir: escolta, Miquel, t'importaria que
Jo he musicat 2 poemes de Miquel Desclot, que importaria que durant l'acte els canti. Va dir, encantadíssim que els meus poemes puguin servir, va dir, encantadíssim que puguin servir i encara tinguin aquesta vigència. I sí, tant la cançó d'Engegar estels com aquesta, que és la cançó d'un amor esgarriat, durant l'acte, mentre ell estava recitant, al principi, crec que va ser al principi, abans que ell comencés, li vaig cantar aquestes dues cançons. I jo us cantaré aquí un, que és un dels que he musicat d'ell, que és la cançó d'un amor esgarriat. Amb l'ull despert els camins de la muntanya, els carrers i els alzinars, al revés de les teulades. Si la trobes vora el riu, a la solana, li donaràs aquest fonoll perquè em pensi una vegada. Si la trobes vora el riu, despullant-se a la solana, una onada, li donaràs un brot de boix perquè em guardi una mirada. Si la trobes vora el mar, pentinant-se amb una onada, I ara un poema del gran Joan Vinyoli. Joan Vinyoli és el poeta que en els seus poemes molts tractaven de la natura des d'un angle o des d'un altre. A vegades se li diu que és el poeta de la natura perquè va ser capaç de reflectir els colors de les estacions, de la tardor. Precisament el poema al que jo li vaig posar música és un poema que es diu Tardor i que ens parla d'això, de la tardor. És un dels poemes que ell també va dedicar a la natura. De Joan Vinyoli, doncs, Tardor.
Sóc ara en avingudes de novembre on tot es fa quiet i sembla caure com desistint. La melangia llaura camps de records, però ja res no sembra. Ara tot és campana que se tarda, tocant amors i posa gravetat, boscos endins on la madura tarda ja minva plena d'or i soledat, ulls tristos, melancòlics de la posta, no us apagueu. La llangurosa flama, un altre món al nostre món acosta, del somni fa més íntima la trama. Vida, on és? La nit tot ho reclama i un plor de vent és l'única resposta. Vida, on ets? La nit tot ho reclama i un plor de vent és l'única resposta. Bé, i ara del poeta al que més cançons li he dedicat, ja dic, i fins i tot un CD que vaig titular De l'amor i del temps, perquè dels temes que més tractava Ferrater, que eren uns quants, l'amor i el temps, l'amor i el pas del temps, són molt recurrents. L'amor perquè Ferrater va tenir moltes nòvies, que li van durar molt poc sempre, però va tenir moltes nòvies. Només es va casar una vegada i es va casar a Gibraltar per poder-se divorciar. Imagineu-vos, amb una anglesa que es deia Jill Jarrell, i va anar-se a casar a Gibraltar perquè així puc jo, perquè si no, aquí llavors, en aquella època, estem parlant dels anys 60, pues de divorcio, com que no. Imagineu... Es va divorciar o no? Sí, l'any següent. Sí, van durar un any, sí. Ja va fer ella. No sé si us sona, però hi ha una poetessa que va ser parella de Ferrater, que és la Marta Pessarrodona. Marta Pessarrodona va ser, de fet, malauradament, va ser qui se'l va trobar a casa mort perquè ell es va suïcidar, tal com havia anunciat ja
10 o 15 anys abans. Ell va dir, jo no em vull fer vell, els vells fan pudor i jo no vull fer pudor. Ningú li va creure i quan faltaven 3 setmanes perquè complís 50 anys, el 27 d'abril, Marta Pessarrodona se'l va trobar a la seva casa de Sant Cugat, ja sense el cos sense vida. Són coses... Crec que Ferrater va ser l'innovador de la poesia del segle XX. Ferrater és un abans i un després, amb tot el... És a dir, sense desmereixer a tots els poetes que acabo de cantar. Penso que tots estan a la mateixa categoria, però Ferrater va ser més per la innovació que va introduir en la poesia. És a dir, la poesia de Ferrater va ser una novetat quan ell va començar. De fet, va fer només 3 llibres i uns 150 poemes, però realment va revolucionar el panorama del segle XX. I de Ferrater, de moltes cançons, aquí sí que tinc 14 cançons publicades, més 14 cançons, més un poema que Josep Vicenç Foix li va dedicar uns mesos després de morir. Un poema que Foix va titular Tots hi serem al port amb la desconeguda. La desconeguda és la mort. Tots hi serem al port amb la desconeguda, un poema llarguíssim, i que Foix va dedicar en la mort de Gabriel Ferrater. Jo he escollit un poema que Ferrater sempre deia que és la cançó del Gosar Poder, que ell deia que en realitat ell no havia fet aquest poema, no l'havia fet per... no tenia estructura com de poema, no? Perquè més es tractava d'un joc dels verbs perifràstics, no? Gosar, poder. I ho va fer com un joc del Gosar Poder, però en realitat el que li va sortir és un poema que ens va relatant, com veureu, al llarg del temps, tota una sèrie d'històries, de guerres, en fi, de traïcions, començant des dels romans, passant per l'edat mitjana i fins i tot es fa una referència a la guerra del Vietnam, com podreu veure al final. Doncs aquesta és la cançó del Gosar Poder de Gabriel Ferrater.
mateix. Mira-t'hi bé que vindran de més savis a historiar-te i diran que ets mal rei. Els has perdut una bruta batalla, que ells han gosat poder-te-la fer seva. Mira-t'hi bé, general, que una pàtria gosa posar molta esperança en tu. No gosis no poder perdre batalles, però tampoc no et cal guanyar-les totes. Si tens napalm per sembrar camps del nord, gosa poder perdre guerres de sud. Gosa poder ser fort i no t'aturis, gosa poder ser vell, que si tens fills un testament els farà ben curt. Gosa poder que no t'agradi massa d'anar tastat per un món que s'espera. Si els sobren fills, avia'ls una guerra. Gosa poder ser fort, gosa poder ser fort, gosa poder ser fort. Gran Ferrater. Bé, bueno, doncs ens queden 3 poemes. Ara un de Salvat Papasseit. Després tornaré a Pere IV i finalitzaré amb el que vaig començar, amb Salvador Espriu. Un poema de la pell, del llibre La pell de brau. Aquest poema de Joan Salvat Papasseit es diu Per què has vingut? Per què has vingut? Han florit els lilàs i han dit llur joia envejós a les roses. Mireu la noia que us guanya l'esclat, bella i pubilla i és bruna de rostre. Per què has vingut? Han florit els lilàs. De tant que és jove enamora el seu pas. Qui no la sap quan la veu s'enamora. Per què has vingut? Ara torno a estimar. Diré el teu nom i el cantarà l'alosa. Diré el teu nom i el cantarà l'alosa. Aquest poema de la rosa als llavis, que potser és, bueno, ja dic, costa saber quin és el millor llibre de Salvat Papasseit, però el poema, la rosa als llavis, realment aquí ho va deixar tot. Bé, i ara tornem a Pere IV i un poema seu
que també es parla, ja veureu que en el títol també parla d'una decapitació, perquè es diu amonestaments de la testa parlant a les fadrines. Per tant, és una testa parlant que està parlant a les fadrines. Per tant, és també del llibre de les decapitacions. De consells savis, àurees monedes que de molts llavis, si no movedes i generats i sense empat. Si la veïna té més que tu, d'un vaga fina penjoll que lluny, i digues a ses amigues no som ningú, d'on treu les misses i així els aquises. Per a tu sola, barcelonina, on s'esbocina com guardiola de consells savis, àurees monedes que de molts llavis, si no desesperis, si el promès fuig, més val que et veris que era un rebuig. Llavors l'enuig, tots junts agreja, que l'enveja, sense galant, no et fila tant, no et fila tant. Si et cal de pressa, heure marit, i no et fa peça, gas i taulí i el bon sapar, i si pot ser Benissentat, pren-me lliçó i enfila agulla per la casulla del sant patró. Per a tu sola, barcelonina, on s'esbocina com guardiola de consells savis, àurees monedes que de molts llavis, si no movedes i generats i sense empats. Amb sort pel mig, qui no prim mira la fita albina de son desig, la que sospira perquè no abraça avui de casa, i així ben pres, llavi modest i l'ull no massa, i potser el traça abans qui sap que el sol no el mori, quasi casoli i foti un nyam. Per a tu sola, barcelonina, on s'esbocina com guardiola de consells savis, àurees monedes que de molts llavis, si no movedes i generats i sense empats, que de molts llavis, si no movedes i generats i sense empats. I ja per finalitzar, i agraïm-vos la presència, la veritat que jo he estat molt a gust, espero que vosaltres també, i bueno, em despediré
ja, com he dit, amb un poema de Salvador Espriu, en aquest cas, un dels poemes de La pell de brau, un dels seus grans llibres. I el poema es diu "De vegades és necessari i forçós". De vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol, per un home sol. Recorda sempre això, se farà. Recorda sempre això, se farà. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc sobre els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt dels amples camps, damunt dels amples camps, damunt dels amples camps. Recorda sempre això, se farà. Recorda sempre això, se farà. Que se farà, visqui eternament en l'ordre, en la pau i en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. Llibertat, llibertat, llibertat. Igual ja ho hem interpretat, però Salvador Espriu, per separat, entenia Espanya. La pell de brau era la pell de separat.
i aquest és un diàleg entre, curiosament, un diàleg entre Catalunya i Espanya, perquè en el fons, encara que no ho digui, ell està dient, quan diu fes que siguin segurs els ponts del diàleg, mira de comprendre i estimar, està posant en diàleg Catalunya i Espanya. Això és un poema que a mi em va arribar molt i aquest